I ara em toca presentar a la Meritxell Serret. Ella és ara membre del nostre govern, ha signat aquest decret de convocatòria de l'1 d'octubre complint amb allò que li vam mandatar des del Parlament de Catalunya, i ella representa molt bé allò que ens deia la Muriel Casals, que això ha de ser la revolució dels somriures, el millor somriure de tot el govern de la Generalitat. Meritxell Serret! Hola, molt bona tarda, Gandesa. La veritat és que sí, jo tindré un somriure bonic, però no em direu que l'Alba és fantàstica. Desprèn energia, desprèn amor, desprèn entusiasme. I una dona així, la veritat és que les dones, tenim molt, molt a dir, molt a fer a la propera república. Tinguem-ho tots molt, molt, molt present. I això el Rajoy tampoc no s'ho espere. Sabem per què som avui aquí. La veritat és que quan ens vam plantejar aquestes campanyes fa un temps, era la campanya pel sí, la campanya per defensar la república, per convèncer tothom de que calia anar endavant com a país constituint la nostra pròpia república, defensant aquest projecte de país, perquè sabem el que volem. Sabem el que volem i sabem com fer-ho. I ho hem demostrat i ho estem demostrant, a fe de Déu que ho estem demostrant. Perquè no ens poden aturar, no saben com aturar-nos. Per això estan reaccionant d'aquesta manera. Per això, com bé deia l'Alba, només tenen la força. Perquè no tenen cap raó. Han perdut totes les raons. I en canvi, nosaltres sabem i continuem fent el que, com bé diem a la nostra manera, a la catalana, carregant-nos de raons, mantenint fermament les raons, i què? La nostra gran raó quina és? La democràcia. Els drets, les llibertats, el respecte, la convivència, aquesta és la nostra gran raó i aquesta és la que no ens prendran. De cap manera els hi deixarem que ens la prenguin. Tenim molt clar que ara, aquests dies, sobretot des de la setmana passada, aquesta campanya ja no és només pel sí a la república, pel sí a la independència. Hem transcendit ja i anem a molt més fons, anem a coses molt més fonamentals, i això és el que ens està ajudant a que cada vegada siguem més, que cada vegada siguem més conscients de que el que ens estem jugant l'1 d'octubre és construir la República Catalana, sí, però sobretot l'1 d'octubre ens juguem la democràcia, els valors amb els quals ens hem educat, els valors amb els quals hem basat la nostra convivència, els valors amb els quals hem decidit conviure amb respecte durant tots aquests anys i que tenim molt clar que no hi pensem renunciar. Ho dic a cada xerrada, ara ja deu ser molt públic. Jo vaig néixer el 1975. És un any que teòricament s'acabava una etapa. Era l'any que el dictador va morir, massa tranquil, segurament, al llit. Era l'any en el qual després es construïa aquesta democràcia que ens van ensenyar que vivíem en un estat on es respectaven les llengües, respectaven les identitats, les comunitats autònomes podien desenvolupar-se d'acord amb les seves capacitats i que érem iguals. I amb els anys vas creixent i això que t'han ensenyat a la teva escola pública, a casa i tot, vas contrastant amb la realitat i te n'adones que no. Que aquí sí, aquí ens ho creiem. Aquí ens ho vam creure, però l'estat espanyol no. L'estat espanyol no s'ho ha cregut mai. I per això som ara aquí. Per això els qui sou d'abans del 75, els que vau viure tota aquella repressió, ara ens dieu, quan ens trobem, que no hi podem tornar. Que fa por, però que no hi podem tornar. I els joves, els que hem viscut aquesta democràcia, els que ens hem educat, sense micro,
els que ens hem educat amb aquests valors, de solidaritat, de fraternitat, de cooperació, de respecte, de convivència, tots aquests joves tenim molt clar que no volem aquella cultura política de repressió, d'autoritarisme, del jo mano i tu a creure. Això no ho volem. Nosaltres volem segle XXI. Nosaltres ens volem preparar per competir amb aquest món tan globalitzat, per conviure amb aquestes societats multiculturals i per fer-ho volem aquests valors, volem aquesta raó, la raó que ens fa ser persistents i mantenir-nos ferms davant de les seves amenaces i davant de les seves coaccions, davant dels empresonaments d'aquests companys que s'han vist privats de la seva llibertat pel sol fet de deixar-nos fer una cosa que no és cap delicte, que és votar. Ho tornem a dir tantes vegades com calgui. Votar no és delicte. Convocar un referèndum no és delicte. Aprovar lleis al Parlament per fer possible que la ciutadania voti no és cap delicte. Que quedi molt clar, que ningú se senti enganyat, no és cap delicte el que estem fent. Per tant, com que no és cap delicte, no hi pensem renunciar. Com que no és cap delicte, no ens acovardarem. Com que no és cap delicte, no renunciarem a continuar construint el futur que volem i que sabem com fer-lo. Ho torno a dir, ho tenim molt clar. Hem demostrat sobradament que podem actuar com un estat. Vam patir el pitjor que es pot patir, que és un atemptat terrorista. L'horror. Vam viure l'horror i vam reaccionar com a estat. Els Mossos van assumir la seguretat d'aquest país com ningú s'ho esperava, ni tan sols el Rajoy, allò tampoc s'ho esperava. I ho van assumir i van defensar. I van demostrar que controlem el país. I els hospitals, amb el conseller Comín i tots els efectius, aquest cos, aquests funcionaris que treballen als hospitals i als serveis de justícia, tots van actuar assumint el control i gestionant-ho de la millor manera. Vam demostrar que som un país, que podem assumir la república. Només ens falta votar. Votar i que ho vegi tot el món, i que ho sàpigui ja tot el món d'una manera definitiva i radical. I l'1 d'octubre és el que farem, perquè el món ens mira, el món ens està mirant, en podeu estar ben segurs. Alguns callen, no és dolent, no és dolent que callin, però el món ens mira. I ja hi ha moltes veus, i cada vegada més veus de parlamentaris d'altres països, d'eurodiputats, de periodistes, d'especialistes, de catedràtics, gent que diu, tenen dret a votar. El dret d'autodeterminació Catalunya el té, no se'ls hi pot negar. I com que sabem que tenim el dret, ho torno a dir, no hi renunciarem, no hi renunciarem i el farem valdre el proper 1 d'octubre. I d'aquí a l'1 d'octubre serà una setmana llarga, intensa i vés a saber què passarà. Vés a saber què passarà. Però ho tenim molt clar, no ens arronsarem. Ni els que estem a govern, ni els que estan al Parlament, ni els que estan als ajuntaments, tots els alcaldes que avui sou aquí, ni els ciutadans de cada poble, de cada barri, ni els dels sindicats obrers i els sindicats pagesos, ni els del port, ningú s'acovardarà. Tots anirem mantenint la defensa ferma dels nostres conciutadans. Tinguem-ho també molt present. L'1 d'octubre no pot deixar ningú indiferent. Recordem-ho, l'1 d'octubre ens juguem o votar i anar tots a les urnes i a defensar els col·legis electorals i el dret de vot de tothom i optar per la democràcia, per la república, per les llibertats, pels drets individuals i els drets fonamentals de tota la ciutadania, o quedar-nos i optar per la repressió. Qui negui que l'1 d'octubre s'ha d'anar a votar, qui negui que l'1 d'octubre és un dret, està optant per la repressió. Està optant per l'autoritarisme, està optant per la foscor i el passat. I nosaltres volem futur. Tenim clar que volem futur. Futur pròsper pels que som i pels que han de venir. Per tant, tingueu, si us plau, molt clar que el que estem fent no només és bo, és boníssim. Estem fent història, estem fent el que moltes generacions havien somiat i no havien gosat, i ara, insisteixo, ho estem fent de la millor manera possible. Per què? Perquè estem guanyant. I estem guanyant, a més, amb un somriure. Estem guanyant, a més, amb un esperit constructiu, positiu, de germanor,
de solidaritat. Aquesta és la millor victòria, aquesta és la victòria que ells no podran derrotar de cap manera, per més força, per més coacció, per més intimidació que vulguin fer. El nostre somriure, la nostra il·lusió i la nostra convicció guanyarà. No ens ho deixem perdre, de veritat, i tenim tot el dret. Feu molt goig, eh? No us ho havia dit, però des d'aquí dalt feu molt goig veure aquesta plaça tan plena de gent tan contenta i determinada. I ara, per acabar, i dir-ho allò per final, aquesta república que volem fer de les persones per a les persones, ja l'estem començant a fer, eh? Molts. I...